Passem al 14è punt de l'ordre del dia, la interpel·lació al govern sobre la solitud i la indefensió de les dones que són víctimes de violència masclista, presentada pel grup parlamentari de Socialistes i Units per Avançar. Té la paraula per fer l'exposició de la interpel·lació la diputada senyora Gemma Lienas. Gràcies, presidenta. Diputades, diputats, bona tarda. Senyora consellera, el títol de la meva interpel·lació sobre la solitud i la indefensió de les dones víctimes de violència masclista té una connotació una mica literària. I si li hem posat un títol més aviat narratiu que no pas normatiu, és perquè ens agradaria molt que tothom que ens escoltés es pogués posar a la pell d'una dona que pateix violència masclista. Necessitem provocar empatia en la gent. I ho volem fer d'aquesta manera perquè considerem que la societat està anestesiada respecte a aquest tipus de violència, que, per cert, és la més freqüent. Vostè creu, consellera, que un fet tan esgarrifós com el de fa 4 dies a Badalona, amb una agressió sexual per part d'una manada de 7 homes a una dona, pot quedar impune? I fins i tot reduït a una nota de la crònica de successos que potser algú llegirà i tothom oblidarà ràpidament? Alguna cosa molt greu està passant en la nostra societat i tenim l'imperatiu moral de fer-nos-en ressò. La societat considera la violència masclista un fet inevitable i per aquesta raó l'ha normalitzada. Confirma aquesta apreciació l'informe del Consejo General del Poder Judicial del segon trimestre del 2021. Exposa que només un 1,6% de les denúncies són fetes per familiars de la víctima. Una xifra que no ha parat de decréixer en els últims anys. Fixi's, només un 1,6% de les denúncies les posen familiars de les víctimes. Una altra dada, entre el 27 de maig i el 5 d'agost, en menys de 2 mesos i mig, vam haver de comptabilitzar 6 dones assassinades per les seves parelles o exparelles. Vostè, consellera, va veure que la societat es revoltés contra aquests crims? No, nosaltres tampoc. La societat està insensibilitzada. Examinem ara per on passen les víctimes de violència masclista per mirar que tothom s'hi pugui posar la pell. Es troben davant per davant amb unes estratègies que són tan velles com la humanitat i que són les mateixes que han permès, sense necessitat d'usar la força, d'esclavitzar persones, de recloure gent en els camps de concentració o de captar adeptes per una secta. Aquests mecanismes psicològics que permeten sotmetre una persona sense utilitzar la força física són 3 i es produeixen sempre en aquest ordre. El primer consisteix a desarrelar les persones, és a dir, a privar-les de les relacions d'afecte, dels vincles que li són propis, de manera que se sentin estrangeres en el nou mitjà. Per exemple, el maltractador diu: si m'estimessis no te n'aniries amb les teves amigues. O a les teves germanes no els hi facis cas, no te les escoltis, que no m'entenen, fins que aconsegueix que la dona estigui sola, aïllada i sota el seu poder. El segon mecanisme se centra a tractar les persones com a objectes, privant-les de la seva humanitat, per tal que arribin a perdre el respecte per elles mateixes. El maltractador diu, per exemple: no saps ni tan sols cuinar, aquest plat és vomitiu. Calla, que d'això no hi entens, fins que aconsegueix que la dona perdi totalment l'autoestima, se senti miserable i estigui encara més sota el seu poder. I la tercera maniobra es basa en lligar-la en un nexe d'una sola direcció amb el maltractador, de manera que no pot comptar ni amb l'arbitratge d'algú superior ni tampoc amb una relació d'igual a igual. El maltractador diu: això que ha passat ha de quedar entre tu i jo perquè ningú més no s'ha de ficar en la nostra relació. Fins que la dona no té cap altra referència que la del seu maltractador. Hi ha encara 2 qüestions més a tenir en compte per entendre la indefensió i la solitud de les víctimes de violència masclista. La primera són les fases en què es desenvolupa aquesta violència, que fa com una mena de campana. Primer, una fase inicial d'escalada gradual de la tensió, que la dona no comprèn perquè no hi ha cap motiu aparent. Una fase següent, que és d'explosió violenta, en la que hi ha les amenaces i les agressions físiques i sexuals, i una última fase, anomenada de lluna de mel, en la qual l'agressor utilitza la manipulació
la manipulació afectiva perquè la dona no l'abandoni i es converteix altre cop en l'home que la va enamorar i que li va prometre que li posaria la lluna als seus peus. Si el fet que ell torna a ser l'encantador que va ser quan es van conèixer i li mostra un penediment que sembla sincer i sumem la socialització que han sofert les dones, d'una banda, tenir cura dels altres, maternar els altres, de l'altra, fer-ho d'una manera abnegada, és a dir, oblidant-se d'elles mateixes. Si ho sumem, dic, tenim el còctel perfecte, perquè la dona no es reconegui com a víctima i vulgui protegir i no fer patir el seu agressor. Pobret. Veiem què fem, o més aviat què no fem, per a les dones víctimes de violència masclista. Les tenim maltractades, però sovint no gaire conscients de què ho són. Vostè em dirà, consellera, que s'han fet campanyes perquè tothom prengui consciència de la violència masclista, i és veritat que se n'han fet, però s'ha associat la violència masclista amb la violència física, amb l'ull de vellut, i s'ha deixat de banda altres tipus de violència, la sexual, la psicològica, l'econòmica, la ciberviolència, per citar-ne només algunes. I a més, sembla que fins i tot aquesta batalla l'estem perdent, perquè miri, el darrer baròmetre de la joventut i gènere del Centre Reina Sofia mostra unes xifres que fan feredat. Conclou que un de cada 5 homes joves d'entre 15 i 29 anys creu que la violència de gènere és un invent ideològic. Això vol dir un 20% dels homes joves. Les nostres noies ho tenen malament. Dèiem, tenim les dones que sovint no es reconeixen com a víctimes, però, consellera, també ens marca formació per a les persones que integren els diferents serveis, perquè puguin detectar els signes i puguin ajudar la víctima a reconèixer-s'hi, o almenys a acompanyar-la fins que sigui capaç de donar-se'n i de voler-ne sortir. Necessitem, per exemple, professionals de la salut que siguin capaces de veure que una crisi d'ansietat pot ser un símptoma de maltractaments. Un altre exemple de la indefensió de les dones, a més de la manada que li posava abans. Una companya advocada del torn d'ofici m'explicava un cas que és habitual i que li genera molta ràbia. Una dona agredida físicament de manera reiterada per la seva exparella. A l'última pallissa, la dona decideix denunciar i no li atorguen l'ordre de protecció. Per què? Li diuen que perquè no viu amb el seu agressor. Clar, això és molt preocupant i molt decebedor. Vostè em dirà que el sistema judicial no és competència de Catalunya, i és cert, però sí que és cert que els tests de risc els fan els Mossos d'Esquadra, els fa la policia, i per tant els cossos de seguretat haurien de tenir uns testos de risc que siguessin molt més acurats. I això sí que depèn de les competències de Catalunya. D'altra banda, el nostre sistema d'atenció a les víctimes és qualsevol cosa menys un sistema. Vull dir que ha crescut sense gaire planificació, com un barri sense projecte urbanístic previ. De manera que fins i tot els i les professionals diuen que és laberíntic, així que imagini's com es perden les víctimes, les dones maltractades. Les víctimes, que insisteixo, estan soles i indefenses, necessiten uns circuits clars i, sobretot, necessiten un acompanyament que sigui expert i empàtic, des del començament fins al final. I al final no és quan les dones van a viure a un habitatge d'acollida o el dia en què té lloc el judici. Al final és el dia en què la dona està completament recuperada de les seqüeles no només físiques, sinó també i sobretot de les psicològiques. Es necessita temps, de vegades anys, perquè les dones retrobin l'autoestima, tinguin confiança de nou en elles mateixes, superin l'ansietat i la depressió i puguin tornar a viure com abans de caure en mans de l'agressor. Per tant, les dones necessiten ajuda psicològica tant de temps com calgui. Els ho devem i no ho estem fent. Vostè em dirà que algunes de les coses que li he exposat ja estan contemplades en la Llei 17/2020 de modificació de la Llei del dret de les dones a erradicar la violència masclista. I jo li respondré que sí, però que aviat farà un any de l'aprovació de la llei i moltes de les qüestions que pretenia resoldre continuen tal com estaven abans de la modificació. Tot això sense comptar, per exemple, les mancances que hi ha a les comissaries i als jutjats perquè les dones puguin ser ateses sense risc o puguin esperar-se en condicions. O, per exemple, amb les dificultats que les dones tenen per ser allotjades en habitatges dignes per elles i les seves criatures. Com ha vist, consellera, no hem volgut plantejar-ho com un casus belli. Hem volgut plantejar-ho sense ànim agressiu, amb la voluntat de treballar per acabar d'una vegada per totes amb aquesta xacra, sí, una xacra en el sentit de tara moral, que colpeja molt greument a les dones del nostre país.
Voldríem que el seu govern, i especialment la seva conselleria, s'hi sentissin concernits, que fos la seva primera prioritat. Voldríem que convoqués ben aviat les forces polítiques que van votar a favor del Pacte Català contra la violència masclista que des de Socialistes i Units per Avançar van proposant el ple de política general de la setmana passada. I voldríem que en el proper ple se situï vostè, la seva conselleria i el govern del qual forma part al costat de la moció que presentarem. Moltes gràcies. Per respondre té la paraula la consellera d'Igualtat i Feminismes, senyora Tània Verge. Bona tarda, gràcies presidenta, diputades, diputats, senyora Lienas. És cert que el títol de la moció no necessàriament ressonava aquesta línia literària, però agraeixo que aprofiti el temps de la interpel·lació per poder fer també aquest exercici de sensibilització amb el que ha començat i que m'agradaria també començar justament per aquí la meva resposta, perquè sabem que la violència masclista està profundament arrelada a tots els àmbits de la societat i quan diem tots volem dir que és a la parella, a la feina, als centres educatius, als espais d'oci i de la cultura, les xarxes socials o els espais de participació social i política. I que, com vostè apuntava, es tracta de la violació dels drets humans de les dones més estesa. I ha donat algunes dades i n'he portat unes altres també per completar aquesta fotografia. Estudis realitzats a la Unió Europea i a Catalunya mostren que una de cada tres dones a la Unió Europea ha patit alguna situació de violència masclista des dels 15 anys, un percentatge que s'enfilaria al 80% en el cas de les dones amb discapacitat. I una de cada dues europees ha patit assetjament sexual. Si només ens centrem en l'àmbit de l'assetjament sexual en el transport públic, una enquesta recent de l'IRMB publicada la setmana passada diu que són 6 de cada 10 dones que l'han patit en els darrers 2 anys i s'enfilaria 9 de cada 10 dones en la franja d'edat dels 16 als 29. L'assetjament sexual també sabem que té una incidència molt elevada en les treballadores de la llar, majoritàriament dones migrades, i la dada més dramàtica, aquests 11 feminicidis a Catalunya en el que portem d'any i 99 des de l'any 2012, dels quals 6 feminicidis vinculats. Altres dades que també ens donen una valoració de la magnitud d'aquest fenomen. La xarxa especialitzada va atendre l'any 2009, i donaré dades del 19, perquè com sabem el 20 amb la pandèmia no és un any representatiu. En els serveis d'informació i atenció a les dones es van detectar 6.000 situacions com a violència masclista. 5.000 dones i 1.200 nens i nenes van ser ateses als serveis d'intervenció especialitzada. I encara més dades. 300 dones i infants en cases o serveis d'acolliment i recuperació, 200 dones i infants en serveis substitutoris de la llar, 1.600 famílies en els serveis tècnics de punts de trobada. I davant la prevalença de la violència masclista, l'ampliació i millora dels serveis ha estat una constant. En el darrer any i mig s'han obert 24 nous serveis substitutoris de la llar, 9 CIES més. Actualment l'Observatori de la Igualtat de Gènere de l'Institut Català de les Dones està elaborant un nou directori de recursos d'atenció a la violència masclista per generar un mapa més accessible, però tanmateix som conscients de dues coses. Una, la que vostè ha apuntat, la necessitat de millora també és constant per reorganitzar i enfortir aquesta xarxa i li presentaré les accions que tenim previstes. I al mateix temps ser conscients també, seguint amb l'exercici de sensibilització que vostè feia, que sovint arribar a la xarxa d'atenció no és senzill perquè les armes del patriarcat són molt poderoses. D'una banda, perpetuar aquest mite que les violències masclistes són un fet excepcional, fruit d'una patologia o d'una circumstància puntual, i d'altra banda, l'aïllament que pateixen les dones o el descrèdit i qüestionament del seu testimoni. Sobre les mesures en si, bé, aquest govern assumeix el mandat de fer de l'erradicació de les violències masclistes una qüestió de país, dedicant-hi més recursos que mai. Un govern que té per primera vegada la transformació feminista com a eix central, amb una conselleria específica perquè la lideri, i ho farem en un full de ruta molt clar, un full de ruta que hem començat a desplegar des del minut 1.
El 29 de juny aprovàvem un acord de govern per elaborar un marc general d'actuació per erradicar la violència institucional, un objectiu reflectit també en el pla de govern, amb accions com l'avaluació de la victimització de les dones en els processos judicials, la implementació de mecanismes d'avaluació dels serveis policials que tenen les dones i la formació continuada a aquests serveis juntament al personal de medicina forense que intervé en els casos de violència masclista. L'acord de govern inclou també l'avaluació dels mateixos serveis de la xarxa especialitzada perquè necessitem definir, i així ho farem, un model d'atenció que proporcioni una resposta més individualitzada a les dones, perquè des de la seva diversitat no siguin les dones que hagin d'ajustar-se als serveis, sinó els serveis que s'ajustin a les necessitats de les dones. El pla de govern recull també la millora de l'accés a la prestació d'ajuts i indemnitzacions a les dones que han patit violència i als seus fills i filles i la reparació de la violència institucional que pugui ocórrer. En la línia de les necessitats que detectava, ampliarem els serveis de la xarxa d'atenció i recuperació integral, incloent l'atenció d'urgència. Implementarem un nou model d'abordatge de les violències sexuals, incloent psicòlogues especialitzades, com vostè deia, la necessitat de personal especialitzat en aquest tipus de violència, els CIES. Crearem programes específics per grups d'edat, nenes, adolescents, dones grans i per a dones amb discapacitat. Enfortirem també la coordinació del circuit amb els ens locals per garantir l'equitat territorial i per desplegar una perspectiva comunitària, perquè generin aquestes xarxes de solidaritat imprescindibles tant en la prevenció com en la reparació, des dels comerços, des del veïnatge, des de les entitats de dones que sabem que són claus, sovint porta d'entrada i d'acompanyament en els processos per a moltes dones que pateixen la violència masclista. I perquè sabem que els processos d'autonomia de les supervivents són cabdals, millorarem també l'accés a l'habitatge protegit i l'accés a l'ocupació mitjançant plans específics. També parlava de la sensibilització i som conscients que perquè aquest canvi social profund que necessitem es produeixi, el treball de prevenció no poden ser peces aïllades, ha de ser un treball planificat de país, considerant tots els àmbits en què s'expressa la violència i dirigint-se a tots els col·lectius, però sense oblidar i especialment adreçant-nos als homes per ajudar-los a sortir d'aquesta zona de confort de tots els homes, no? Perquè la violència masclista no té edat, no té origen, no té classe social, no té nivell educatiu, però clarament té gènere. I en aquesta lluita contra les violències masclistes que implica tots els departaments, el lideratge, l'impuls i la coordinació correspon al Departament d'Igualtat i Feminismes i l'estem exercint, li poso alguns exemples. El 8 de setembre vam convocar el grup d'anàlisi de feminicidis amb el compromís polític de desenvolupar per primer cop una metodologia que amb dades qualitatives i quantitatives permeti aprofundir les circumstàncies de cada cas i elaborar un informe de conclusions pràctiques que identifiqui les millores necessàries tant en la prevenció com en la reparació. El 13 d'octubre tenim convocada la Comissió Nacional per a una intervenció coordinada contra la violència masclista, on es presentarà el protocol de feminicidis, una eina clau per a l'actuació diligent de tots els poders públics després d'aquests assassinats, que clarifiqui el qui, com i quan transmet la informació, però que coordini també l'actuació de tots els serveis de la xarxa més enllà de l'emergència. També s'hi presentarà el pla de treball per a l'actualització del protocol marc per a l'abordatge de les violències masclistes perquè harmonitzi tots els plans sectorials, departamentals, incloent el que vostè comentava, l'àmbit d'atenció primària dels serveis socials, però també de l'àmbit sanitari, de l'àmbit educatiu, incloent el pla d'escoles lliures de violències i els protocols de les universitats, l'àmbit de la cultura, la funció pública, els protocols de mutilació genital femenina, matrimonis forçats. I simultàniament, en aquests mesos hem acompanyat també els municipis quan ha ocorregut un feminicidi, oferint-los el nostre servei d'intervenció en crisi, tant a familiars i persones properes com a la comunitat o les mateixes professionals afectades. Hem participat en les taules municipals de coordinació i hem estat al costat d'alcaldesses i regidores prestant suport institucional en les mostres de condol i de rebuig. Per tant, sí, clarament, el nostre full de ruta es basa en l'obligació del govern d'implementar de manera efectiva la llei 17/2020. I abans d'acabar, sí que li plantejo, i entenc que vostè també ara en la rèplica podrem seguir aquesta conversa, que aquest oferiment de col·laboració en l'agenda feminista que feia el senyor Illa en el debat de política general i que vostè reitera, passi també per aprofitar que ja que vostès estan en el govern, facin aquells canvis normatius necessaris que permetin acabar també amb algunes intervencions que són importants.
Per exemple, la indefensió que pateixen les dones migrades en situació d'irregularitat administrativa perquè la llei d'estrangeria obstaculitza greument el dret a la protecció efectiva i no condicionada a les víctimes davant la por a ser expulsades si la sentència és absolutòria. O també la necessitat d'atendre aquesta demanda reiterada de revisar la llei orgànica del 2004 de protecció integral contra la violència de gènere, que ara mateix està desactualitzada, que incompleix Istanbul i la recomanació número 35 de la CEDAW, que com que condiciona les ordres de protecció a la denúncia de la violència, o sigui, a l'inici d'un procediment penal, negligeix la funció preventiva originària de la protecció. I això està generant també molta indefensió a les dones. Moltes gràcies. Gràcies, consellera. Per fer la rèplica té la paraula la diputada Gemma Lienas. Gràcies, presidenta. Consellera, com que vostè ha començat per les dades estadístiques, que m'ha semblat molt bé, jo ara baixo al món real, món que no són les dades, i li poso alguns exemples de coses que no funcionen clarament. Per exemple, els jutjats de Rubí i Martorell. Suposo que n'és conscient, però els jutjats de Rubí i Martorell estan en una situació penosa. Les dones al jutjat de Martorell les fan esperar en anava a dir una habitacioneta, però no és una habitacioneta, és un petit armari, és un zulo, de fet, que deu tenir 1,5 metres per metre i que està totalment entapissat d'arxivadors, que només té una bombeta penjant i una cadira i una porta. I jo vaig demanar que m'hi deixessin tancada un minut o així, i vaig pensar, al sortir els vaig dir, retiro la denúncia, perquè clar, una dona en estat de xoc allà dins no pot fer una altra cosa que retirar la denúncia. I com això moltes altres coses. I això contravé a la llei de l'Estatut de la víctima de violència de delicte, perquè l'article, no el tinc aquí, però li puc dir, l'article 20 del títol 3 diu que en dependències judicials s'han de desenvolupar el procediment penal de manera que n'estiguin separades tant la víctima com l'agressor. I això tampoc passa en aquests jutjats. Moltes vegades es creuen en un passadís que no té més d'1 metre d'amplada. I un dia tindrem una desgràcia. Més coses. El protocol que havia de fer Interior per desenvolupar una mica la llei, la llei que vam aprovar el 2020, aquest protocol Interior no el va fer. Finalment el va acabar fent al Col·legi de l'Advocacia el mes de maig. Però fins aleshores les comissaries continuaven dient-los a les víctimes que si no es volien esperar a l'advocat d'ofici perquè trigaria molta estona, que podien agafar-los ells mateixos la denúncia. Això no és així. Encara passa en algunes. Això no és així. Han d'estar amb l'advocat o l'advocada de torn al costat. Bé, exacte, necessitem l'acompanyament. Això és imprescindible perquè si es té en compte que els mecanismes de captura d'una dona en situació de violència són els mateixos que el d'una persona en una secta, s'entén perfectament que una persona que està en una secta necessita molt acompanyament per poder-se'n sortir i les dones víctimes de violència masclista també els necessiten. Per exemple, test de risc. El test de risc dels CIAT se'n fan un test de risc, alguns, però no tots. Hauríem de trobar la manera que es fessin a tots i que es fossin uniformes. El test de risc de les comissaries, ja ho he dit, són uns tests de risc que només contemplen la violència física, no contemplen la violència psicològica ni altres menes de violència. I això fa que sempre donin un risc molt baix. I, per tant, a les dones no se'ls donen ordres de protecció. Pulseres geolocalitzadores per als agressors. Tampoc en tenim. Hi ha gent que m'ha dit que és que no hi ha diners per comprar-ne. Hi ha gent que m'ha dit que és que els jutges no en volen posar perquè això estigmatitza els agressors. Mira, que es quedin tan estigmatitzats com vulguin. L'estigma se l'han buscat ells. De tot el que vostè ha dit,
respecte a les propostes que ha fet, a mi m'han semblat magnífiques. Si les tirem endavant, em semblen magnífiques. I estic segura que no tindran cap problema en aprovar la nostra moció perquè va, no diré que tot en el mateix sentit, però sí moltes coses. I després, un moment que no sé si m'entenc la lletra. Sí, això que em deia que parléssim amb el govern central. Doncs miri, respecte a la llei orgànica de 2004 jo ja ho he fet i he començat a insistir perquè la canviïn, perquè realment soc conscient que això provoca molts problemes. Moltes gràcies. Té la paraula la consellera d'Igualtat i Feminismes. Gràcies. Doncs justament, com dèiem, l'àmbit judicial és el que tindrà una anàlisi específica de victimització i això inclou també els espais, com s'estan atenent les dones, els motius que poden provocar aquest percentatge més baix d'ordres de protecció en els jutjats catalans respecte d'altres llocs de l'Estat. És un mandat inclòs a la llei 1720 i que volíem fer evident en aquest primer acord de govern, com li deia, perquè ho hem d'anomenar pel que és violència institucional. La llei ho va recollir d'aquesta manera, hem de socialitzar, hem de fer pedagogia d'aquest concepte i entomar-la com el que és des d'un treball que s'ha de fer d'una banda amb justícia, d'altra banda amb interior, com estem fent amb diferents grups de treball. Sí que li he de dir, però, que de la PR que van presentar la setmana passada tenim algunes consideracions a fer. Primer, el fet que es convoqui a tots els grups parlamentaris, i la paraula tots aquí és important, entenem que els grups que van signar l'acord per un Parlament compromès amb la democràcia, els drets i la llibertat i la diversitat entendran que a tots no se'ls pugui convocar. A uns perquè fan negacionisme de la violència masclista o la instrumentalitzen amb finalitat xenòfoba i a un altre, en aquest cas el PP, li exigim coherència. Si ens han recorregut la llei 1720 al Tribunal Constitucional, no sé què fan en un pacte per implementar precisament aquesta llei. Clar, la PR era molt curta i costa una mica identificar què s'espera d'aquest pacte i esperem que no sigui tan sols una reproducció per mera inèrcia o per voluntat homogeneitzadora d'un model estatal de pacte que té dèficits molt importants. I aporto els que ja li vàrem traslladar a la ministra d'Igualtat la setmana passada, fa 2 setmanes, i que coincideixen amb el posicionament del Consell Nacional de Dones de Catalunya, així com el de les principals plataformes feministes d'arreu de l'Estat. D'una banda, no permet desenvolupar projectes plurianuals, que serien els més transformadors. No és possible dedicar recursos a despesa estructural de capítol 1, que seria imprescindible per reforçar els equips professionals d'atenció i d'acompanyament que justament estava apuntant. Els fons arriben ben entrat l'any, la qual cosa dificulta la planificació dels projectes, tant de les entitats com dels municipis. Preguntin a l'àmbit municipal com van els fons del Pacto de Estado. No ha servit per a l'intercanvi de bones pràctiques entre administracions, ni és prou ampli per cobrir les diferents formes de violència masclista perquè segueix falcat en una llei orgànica que està desactualitzada en la seva definició de violència i, com deia abans, no compleix els estàndards internacionals com seria el Conveni d'Istanbul. I pel que ens arriba, el PSOE no vol modificar aquesta llei perquè és d'alguna manera la niña bonita de l'època del Zapatero. I si es revisa serà de manera molt quirúrgica, però no per fer aquest enfocament més ampli que requeriria l'actualització respecte al Conveni d'Istanbul. Llavors ens preguntem, un pacte català per a què? O un pacte nacional per a què? Per assegurar la coordinació entre els diferents departaments de la Generalitat? Per fomentar instruments de participació, col·laboració i cooperació entre administracions, agents econòmics, socials, entitats i professionals especialitzades? Per vetllar pel compliment i avaluació de les actuacions acordades? Si aquests són els objectius, cal recordar que des del 2010 el Govern ja té una estructura amb aquesta composició i funcions, que seria, com he mencionat abans, la Comissió Nacional per a una Intervenció Coordinada contra la Violència Masclista, que actualment presidim des del Departament d'Igualtat i Feminismes. Per tant, l'espai de coordinació existeix. Tenim un marc de referència
com a marc de referència, una llei molt potent, que és la Llei 17/2020, aprovada per unanimitat abans de finalitzar la passada legislatura i en l'elaboració de la qual vàrem contribuir diverses de les persones que ara mateix ens trobem a la Conselleria. Per tant, el compromís de desplegament absolut d'aquesta llei és total. Per tant, esperem que puguem treballar en aquesta moció perquè no sigui simplement, com deia, aquesta mera rèplica per inèrcia o una rèplica importada d'un pacte que està molt limitat en la seva execució pràctica, fins i tot en la seva conceptualització de què són les violències i que pugui servir per poder avançar en aquesta lluita contra les violències masclistes, però que no repliqui simplement el que diu la llei, perquè entenem que el que diu la llei el govern té l'obligació d'executar-la en la seva màxima potència. Gràcies.